m'he colat així al canal de Paco Granota perquè dic, anem a donar-li un poc d'alegria al canal. Entonces avui crec que el Paco vos va parlar del mango i de la manga. I tu què? Qual preferisses? El mango o la manga? Cagarneres, el saper Paco Granota avui va fer una comparativa de mangos. Anem a fer-ho de la següent manera. Primer anem a dir la procedència, d'on ve cada uno. Anem a també dir el preu, l'olor que fa també una volta sense obrir i una volta obert, després el color, la forma que té cada uno, la maduració. Estos dos mangos s'han comprat en Don Gregorio, una fruteria que està en València, que està en el carrer Ciscar, que tinc jo prou confiança allí per anar a comprar, pues té molt bon xero i pues, us van aconsellar molt bé a l'hora de triar els productes. Pues res, este és un vegau, este és el mango nacional, la marca és Carquí, val? I este ve de Belet, de Màlaga, val? El preu, pues el preu este val a 7,50 € el quilo, clar. Este exactament ha costat 2,93 €. Pràcticament no olor a res. I no, és que no fa quasi ni olor. El color és un bon color, com mireu, molt roig intens, com vegau. La forma és ovalà, mireu, i allargat. Pues la maduració que té este, aixina, sin obrir, és que li falta un poquet, perquè normalment quan això està més groguet, colors més ataronjats, la pell és més rugosa. I este d'ací, que ven en esta malleta de protecció, este li diuen manga o mango d'avió. La procedència és de Costa Rica, la marca és exòtica, com vegau. El preu, este és un poc més car, val 11,50 € el quilo, i este exactament ha costat 4,89 €. Pues l'olor que fa és pràcticament igual com l'altre, quasi ni s'aprecia. La forma, vegau, és més redoneta, més bonica, i ja són els colors més ataronjats, més groguet. Este tindrà millor maduració. I la pell és molt més fina, el tocar és molt suau. Primer el de així, el de Belet, el de Màlaga. Color de teixina taronxeta, mireu-lo, com és. D'olor. Sí, fa olor, però no molt exagerat, saps? No fa olor així frutal ni floral, no pareix molt dolç l'olor. Està una micoteta dolça, no és molt frutal, no és molt aromàtic, està bo, sí, i una micoteta dolcet. I de textura, pues, està un poc gomós, entre també se queda alguna hebra, jugós està, però se queda alguna hebra, ja provar-lo altra volta. Se queda un poc de hebra i un poc de dolcet. Este és el d'avió. Veu com se queda. Ja l'olor ja és més tropical, un poc més floral. Això ja canvia. Està dolcet, així, no sé com dir-ho, així tropical. Està un poquet aromàtic, està molt bo, super jugós. I de textura està super suau, està jugós, no té ninguna hebra. Això és la tremona, no té res que veure, però res que veure. Per a mi, del primer, que val a 6,50 € el quilo, que és quasi 3 € este, a 11,50 €, que val este, que té quasi 5 €, jo per 2 € més, així sí que val la pena gastar-ho. És que si farà un poquet, és que no és un poquet, és que és a tremor, és que és com si menjant altre fruit. És molt diferent. Jo
sincerament, si podeu gastar-se-ho, ja que te vas a menjar-te en uno, per lo menos que sàpia lo que té de saber. A mango. I res, no oblideu subscriure's al canal, donar-li like i activeu la campaneta perquè isquen les notificacions. Gràcies per veure el meu canal i nos veiem en els pròxims vídeos. Adeu! ¿Y tú qué? ¿Cuál preferises? ¿El mango o la manga?